Hola! Avui vos presento una manualitat. Farem arracades amb macramé. Molt senzillet. Esteu preparats? Som-hi, doncs! Jo he escollit aquests colors perquè són els que tenia per casa, però vosaltres podeu escollir els que teniu per casa, els que més vos agradin, ¿vale? I ara es tracta de fer la base de l'arracada. Com se fa? Doncs ara us ensenyo. Agafem un color, ara vaig canviar el granate, per exemple. Aquí està la punta. I hem de calcular uns 2 pams, perquè ho doblarem per la meitat. Ho passam pel ganxet de l'arracada. I fem un nus. Més o menys que ens quedin els dos costats per igual. I apretam fort. Perquè no se mogui, jo recomano posar un poc de celo o cinta que tinguem per casa, perquè així ens facilitarà treballar molt millor. Una a dalt i una altra a baix. A continuació, amb els altres colors, anirem tallant trossets d'una mesura així, més o menys, ¿vale? I uns quants. I una vegada tenim això, amb els trossets tallats, veureu que no tots tenen la mateixa mesura, perquè està fet a ull, no importa, perquè després podem retallar i retocar amb el pendiente. I ara el que hem de fer és doblar per la meitat i el passam per davall del principal, que és el granate. Així. I serà una a l'esquerra, una a la dreta, una a l'esquerra, una a la dreta. Ara a la dreta. I així successivament. Ho podeu fer del mateix color o d'un color diferent. Jo faré d'un color diferent. Aniré alternant perquè sigui més colorido. Ara, una vegada hem fet aquesta ansa, passam l'altra, el doblam i el passam per davall de l'altra ansa, de la primera que hem posat, i el treim. I després les cues del groc les passem per de dins del coral. I quan el tenim, veieu, ho estiram. Molt bé. I ara passem a la següent. La següent serà a l'inrevés. Doblam per la meitat. Recordeu, passam per davall d'aquesta ansa i treim les cues de la taronja i estiram. I pujam fins que toqui amb les altres. I així fem la forma del macramé. Bé, doncs com podeu veure, queda així i ara passarem al següent pas. Bé, he de dir que se pot fer de dues maneres. A mi m'agrada més així
però també està l'opció de pentinar-ho i desfilar el fil. Com té molts de filer, se desfilaria i quedaria més ploma. Això a gust de cadascú. A mi m'agrada fer més visible els fils. De manera que, res, ara passarem al següent pas. Bé, se m'oblidava comentar que una vegada s'acaba, en el fil principal, que en el meu cas era el granate, fem un nus normal, fem un nus final perquè no se'ns pugui desfer i així queda. Espero que us hagi agradat, que us animeu a fer-ho i que ens etiqueteu perquè així també veiem les vostres creacions. Adeu!